L'oli gourmet a Catalunya està creixent, però, per suposat, el procés productiu és la base de tot el producte. Josep Maria Gibert, secretari de la Fundació Agrícola Olesana, ens ha rebut al molí de l'oli d'Olesa, de Montserrat, per ensenyar-nos tota la maquinària i el recorregut que hi ha des de que es planta l'olivera fins que s'emplenen les ampolles. Aquesta cinta transportadora, aquí hi ha la màquina de ventar, separa la fulla i els troncs, els tronquets, surten les olives a baix els palots aquests, amb l'apiladora aquesta elèctrica el manipulem, el traginem cap a un cantó i cap a l'altre, s'apilen i llavors, un cop, quan s'ha de fer l'oli, s'aboca amb aquesta tolva d'aquí. Aquí hi ha un bisenfí que va cap a rentar les olives, que les olives venen plenes de pols i de productes fitosanitaris, tot el que... Doncs aquí s'han de netegen, o sigui, l'oliva entra dintre ja neta. Això tritura l'oliva, passa per aquest garbell, l'esmicola, i llavors aquesta bomba cau a sota un recollidor. Aquesta bomba ho envia cap a les batedores. Llavors a dintre té unes camises d'aigua tèbia a 30 graus, que és l'oli que diuen emprensat en fred. Doncs és l'aigua a 30 graus, va escalfant i amb aquesta mica d'escalfor va desprenent l'oli de la pinyolada, de la pulpa. Aquí és el que era abans la premsa que apretava, doncs aquest és una centrífuga amb horitzontal. Allà separa les partícules d'aigua que hagis pogut afegir d'aquí, perquè a vegades, si ve la pasta molt seca, costa molt de treballar-la, llavors s'hi afegeix aigua també a 30 graus. I llavors totes les parts diguéssim, el que aquí no ha retingut, que són partícules molt petites, allà les separa. I aquesta va ser la primera centrífuga, podríem dir-ne, ecològica. Aquesta cada 30 segons gasta 3 segons d'aigua. Comporta que l'oli surti més bo, perquè quan hi tiren un raig d'aigua a 60 o 70 graus, l'oli sí, el neteja molt ràpid, però s'emporta molta porqueria, però també s'emporta moltes propietats bones. Olesa de Montserrat té molta plantació d'olivera. De fet, la variant Palomar olesana és molt reconeguda arreu de Catalunya. Com ens va explicar el Josep Maria, si hi ha bones olives hi ha bon oli. El poble del Baix Llobregat té una gran zona anomenada Les Planes, on molts propietaris hi tenen oliveres, amb les olives de les quals, després, usen el molí de l'oli del poble per poder fer l'oli per consum propi. Hi ha escrits de l'any 1700 assegurant que l'oli d'Olesa estava valorat a nivell espanyol i que fins i tot havia arribat a l'acord de Madrid. Degut a guerres i crisis, la situació ha anat decaient, però s'ha aconseguit progressar en tant a qualitat del procés i ara, el poble, crea un oli amb altes puntuacions i amb gran garantia de qualitat.